Hola, com esteu? Benvinguts a les entrevistes que Penedès Televisió i Ràdio Vilafranca està fent als candidats a l'alcaldia dels diferents grups amb representació al consistori. Avui iniciem la segona tanda. Recordeu que la setmana passada ja vam entrevistar a 3 dels candidats, a un candidat i a 2 candidates. Vull precisar un detall important. Cap dels candidats sap el que li preguntem, això és obvi. Però, d'altra banda, cap dels candidats ha tingut la possibilitat de veure alguna entrevista als altres, perquè les hem gravades una darrere l'altra i, per tant, tots venen aquí a cegues. Fet aquest aclariment, que em semblava interessant, avui entrevistem... Sí, avui entrevistarem el candidat del Partit dels Socialistes de Catalunya, el Francisco Romero. Francisco Romero té 48 anys, és enginyer de telecomunicacions, regidor del PSC des del 1999. El 2009 va ser alcalde durant un breu període de temps, forma part del govern amb Junts des del 2013 i és el quart cop que es presenta com a cap de llista. Francisco Romero, quarta vegada que us presenteu. La decisió d'encapçalar en aquesta ocasió una altra vegada la candidatura del PSC l'heu hagut de meditar molt? Fa molt de temps que la teniu presa? I per què, en última instància? Bé, bona tarda i moltes gràcies per organitzar aquestes entrevistes. Primer de tot diria que, i ho he dit moltes vegades, la política municipal és la meva passió, és el que més m'agrada, és el que he fet sempre. I el que sí que és veritat és que l'agrupació em va tornar a presentar i per tant per mi va ser en aquest cas fàcil poder dir que sí, en el sentit em fa il·lusió, és un moment on penso que després d'etapes difícils pot ser un repte que podem aconseguir i per això m'ho he tornat a plantejar, és a dir, veig un equip il·lusionat, he pogut definir unes propostes amb aquest treball de proximitat al llarg dels darrers mesos i també t'haig de dir que els darrers anys portant urbanisme i aquests projectes que he anat fent m'ho he passat bé, vull dir que he pogut treballar a la meva manera, treballar molt amb els veïns, amb les entitats i això és el que he anat seguint. Jo crec que ha vingut com una seqüència pràcticament natural el poder seguir i tornar a plantejar la meva proposta de candidatura amb el suport de l'agrupació i també després de la presentació d'altres candidatures és veritat que en aquest cas i a diferència potser d'altres etapes m'he trobat molta gent, potser fruit d'aquest treball intens que hem fet en altres àmbits com l'urbanisme, que m'ha animat també a fer el pas i per això a prop de l'estiu de l'any passat vaig prendre la decisió, parlant lògicament amb l'entorn familiar, que sempre has de fer equip amb ells, i lògicament intentar buscar aquesta conciliació també amb la vida professional. Francisco, un dels temes que més preocupa la ciutadania de Vilafranca, segons una enquesta que segurament vas poder llegir de la Diputació de Barcelona, és la seguretat ciutadana. A nosaltres el que ens agradaria és que ens expliquessis quines propostes concretes portes en el teu programa. Sí, el tema de la seguretat ciutadana ho he viscut aquests darrers anys. O sigui, penseu que cada setmana o cada 2 setmanes he tingut reunió en un carrer, en una plaça, en una entitat, i aquest és un tema que ha sortit de manera reiterativa. Vull dir que al final estem parlant d'una situació on la preocupació ha anat a més i pensem per diferents factors. És a dir, primer, pensem que la delinqüència ha anat canviant amb el temps, això és un factor que en aquest cas Vilafranca potser no estàvem acostumats i les dades ho indiquen, com va passar amb aquella operació que hi va haver antidroga a nivell general de tota la vila. I després també els nostres recursos, els nostres equips professionals necessiten de més recursos, més materials, més equips, modificar i ampliar alguns serveis. Nosaltres hem anat sobretot a veure com d'altres ciutats que han patit aquesta situació li han donat el tomb. I vam anar a veure Cambrils, vam anar a veure Santa Coloma, i no hi ha massa secrets. És a dir, primer, ampliar els recursos, és a dir, el nostre equip professional ja ens ho demana quan fan la seva diada, necessitem més equips professionals, més materials, això ho hem de fer, i després també ampliar els serveis. Hem de tornar a recuperar aquests equips de policia de barri, que dèiem abans, lògicament equipats millor, i també en horari de dia i nocturn. Aquesta figura que a Santa Coloma, per exemple, parlen del sereno, que s'havia parlat als anys 70. Lògicament no és aquesta la figura, però sí que és un agent de proximitat que camina pels carrers i places, que va equipat
i que està totalment vinculat a la patrulla i a la unitat central. Això són propostes que hem anat fent, que hem anat estudiant, i aquí afegiríem més. Lògicament hem de treballar més accions coordinades amb altres cossos policials i segurament posar en marxa una unitat d'intervenció ràpida davant de determinats delictes on la velocitat és important. És a dir, són propostes que hem anat presentant i que sobretot venen de veure les bones pràctiques i de parlar també amb els mateixos equips professionals. A més de la seguretat ciutadana, en aquesta mateixa enquesta de la Diputació de Barcelona, un altre dels temes que estava al capdamunt de preocupació ciutadana és el de la immigració. Quines polítiques plantegeu vosaltres en relació a la immigració i, per exemple, molt concretament amb el tema de l'empadronament? Bé, jo diria que aquí l'enquesta i el que nosaltres hem vist es barregen coses. És a dir, jo crec que aquí hi ha una situació general, o sigui, si mirem l'enquesta hi ha un factor, que és seguretat ciutadana, que és un 45%, i la resta estan al 10%. Ho dic perquè és important veure la proporció, és a dir, la seguretat ciutadana surt amb molta diferència davant de la resta de temes. Jo crec que això contamina algunes altres valoracions, perquè al final el plantejament que fa la majoria de gent, de tothom, una única societat en drets i deures, i la gent que fa delictes actua amb molta fermesa, jo crec que això és un plantejament general, i crec que en persones que venen de fora de Catalunya i que venen d'altres països, i en tenim pràctica, i coneixem, no sé, jo, per exemple, la meva filla va a una escola on a la seva aula la majoria de famílies venen de fora d'Europa i la majoria de gent treballa i fa la seva vida normal. És a dir, que jo crec que aquí es deriva un primer plantejament que ha de ser una prioritat en el proper mandat. Seguretat ciutadana, hem de seguir els passos de ciutats que han donat el tomb i estic segur que això, que és la dada principal, relaxarà altres percepcions, que al final són percepcions derivades i a vegades falsos rumors que es deriven. Però amb el tema de l'empadronament sí que aquests darrers anys ha estat un tema molt recurrent en els mateixos plens municipals, per exemple. Mantindreu la mateixa política que hi havia fins ara, si sou vosaltres el govern i l'alcaldia? Clar, jo amb aquest tema ho hem estat parlant en diferents plens. O sigui, la normativa del padró és una normativa que no és municipal. És a dir, nosaltres el que hem de fer és complir estrictament el que diu la normativa. Una altra cosa és que des d'altres instàncies demanem algunes modificacions o que l'Ajuntament tingui un paper més actiu, que potser també ens agradaria. És a dir, nosaltres hem detectat, per exemple, el darrer any hem vist com es posaven en marxa alguns infrahabitatges, si recordeu va haver expedients sancionadors en l'àmbit de l'urbanisme, i si tinguéssim més eines per poder inspeccionar i anticipar-nos a aquests temes fraudulents com d'altres, segurament podríem actuar abans. Però, lògicament, en aquest sentit, la normativa no és municipal i jo crec que nosaltres no hem d'interpretar. El que hem de fer és complir-la i, sobretot, acompanyar-la de mesures en l'àmbit que ens està demanant la gent de seguretat, de gestió de l'espai públic, de posar en marxa serveis, és a dir, això acompanyaria. L'activitat comercial és un actiu important de la vila, però el comerç, en el context general i també a Vilafranca, està passant per un moment delicat. Des de l'Ajuntament, què es pot fer per reactivar l'activitat comercial? Jo crec que hi ha com dos temes. Un és una tendència general, és a dir, que afecta a tot el comerç local, i l'altre alguns temes específics on aquí sí que podem fer coses. Temes generals ja ho sabem, el que significa el comerç online i tot el que està afectant el comerç en general, però hem de posar en valor el comerç local. A mi m'agrada molt comprar en comerç local i defenso, és un tracte personalitzat, singular, dona sentit al que es fa en el dia a dia a Vilafranca i el que hem de fer és potenciar-lo. Com? Nosaltres hem fet diferents propostes, una en línia al que pot fer l'Ajuntament i l'altra donar suport a les entitats del món comercial que tenen els seus projectes i també hem de treballar en paral·lel i sumar en alguns temes. Per exemple, activitats que es fan a nivell comercial i que han estat un èxit, com el Shopping Night i d'altres que es fan, s'han de continuar fent i potenciant, però l'Ajuntament aquí el que ha de fer és posar en marxa mesures on ens trobem locals tancats, tornar-los a obrir amb activitat econòmica. Com? Primera proposta que vam fer, el programa de rehabilitació d'habitatges, que és un programa d'èxit, que el que fa és l'Ajuntament fa una inversió pública per rehabilitar, en aquest cas, un habitatge, i en funció de la inversió arriba a un acord amb el propietari i ofereix amb un lloguer més assequible, en aquest cas a gent jove, o el que sigui, aplicar-lo als comerços. És a dir, aquells locals que necessitin inversió, que pugui haver una inversió pública, de manera que durant uns anys puguem disposar d'un comerç que està tancat o no està actualitzat i que el puguem oferir al comerç local. Aquesta és una mesura
que vam plantejar també a les entitats del món comercial, que ha tingut bona rebuda. L'altre és el tema dels ajuts al lloguer. També ens trobem en la trama comercial uns lloguers molt alts i aquí el que hem d'intentar és ajudar de manera que l'oferta i demanda trobin un encaix i es pugui reobrir i tenir més activitat econòmica. Pel que fa a l'activitat econòmica més en general, des de l'Ajuntament, a l'hora d'ajudar les empreses perquè la seva activitat vagi a més i perquè es creïn més llocs de treball, etc., quina seria la política que s'hauria d'emprendre des del seu punt de vista? Jo crec que aquí, el comerç, lògicament, si ho mirem com a gran organització, ara mateix diria que és la principal. Per tant, em reafirmo en la importància de protegir i potenciar. També hi ha indústria... Correcte. A nivell d'indústria, el que he viscut des d'aquests darrers anys és l'empresa, les que tenim que volen ampliar-se, i tenim alguns exemples que estan competint en projectes europeus per captar més inversió, els hem d'acompanyar, i d'una manera transversal. Jo crec des de l'alcaldia, amb molta força, i després tots els serveis que poden intervenir. O sigui, el darrer any vam estar en la final, pràcticament, amb una empresa del sector farmacèutic molt potent, que es dedica a fer, en aquest cas, vàlvules del cor, i ara vam quedar a la final com a ciutat catalana, competint amb una altra ciutat europea, i al final què has de valorar? Oferta de formació, serveis. L'entorn es posa molt en valor, al voltant del cultiu de la vinya, el nostre entorn paisatgístic també, i tot això és el que al final hem de treballar. És a dir, jo el que diria és conèixer bé el full de ruta de les empreses, de manera que puguin resistir qualsevol etapa que vingui fins i tot ampliar-se, i després els polígons industrials que ja tenim aprovats a nivell urbanístic, trobar aquestes oportunitats i posar en valor tots els nostres actius. I aquí és una línia que hem de treballar. Parlava precisament fa uns segons aquest programa de rehabilitació d'habitatges, i és que l'habitatge precisament és un dels altres problemes d'arreu i també de Vilafranca. Ens agradaria que ens expliquessis les polítiques del seu partit en aquest sentit i sobretot les polítiques reals que poden dur a terme els ajuntaments una miqueta per millorar la situació de l'habitatge d'aquests lloguers i hipoteques tan alts. Mira, jo diria que una de les coses que ens sentim molt orgullosos és que en aquest mandat hem aprovat, de les àrees que hem portat nosaltres, temes sense cap vot en contra, i entre ells el pla de l'habitatge. És un del pla que s'ha aprovat i determina un full de ruta en diferents actuacions que hem anat desenvolupant. Un dels temes que deia és aprovar els polígons urbanístics de la ciutat construïda, com els que tenim a la carretera Igualada, els que tenim a una zona del Molí en Rovira, a la part de la Girada, i això com es fa? Posant d'acord la propietat i a partir d'aquí podem aprovar tots els instruments urbanístics. Ho hem fet aquests anys, de fet hem aprovat pel ple, per exemple, el de la carretera Igualada en Pati del Gall, hem fet també alguns aprofitaments a la zona de les Clotes, també al Molí en Rovira, i tot això és el que hem posat a punt ara que han vingut els fons europeus i de Next Generation per poder aprovar i cofinançar aquests aprofitaments i oferir habitatge. Això és un tema que no ha estat fàcil. Hi ha planejaments, com per exemple on hi ha la caserna de la policia local en aquests moments, la comissaria, que ha estat parant durant més de 20 anys, per exemple, o el carrer Comerç, que ha estat parat des dels anys 90. Clar, tot això ho hem aconseguit a base de treballar l'acord amb la part pública i privada. Això ja ho tenim a punt i d'aquí deriven uns aprofitaments i habitatge protegit, que podem adreçar als joves, a les famílies. I l'altra línia que hem aconseguit és captar inversió d'altres administracions, a part d'aquest que us comentava dels fons europeus, de la Generalitat a través de l'Incasòl. Tenim una promoció de Gloria Lasso que justament aquestes setmanes estan començant. És a dir, aquí venen 36 habitatges més. I aquí hem de sumar tot el que és el programa de rehabilitació, que pot donar una mitjana de 10 habitatges a l'any, i més temes que seguim treballant d'acord amb propietaris que ens deixen el seu habitatge a la borsa i que activem. De manera que tenim propostes seguint el pla d'habitatge que van en la línia de rehabilitació, de noves promocions, d'aprofitaments que posem en marxa, i això és una mica el que ens ha de donar a seguir treballant per millorar l'oferta, sobretot buscant aquest acord en la part pública i privada. Es parlava vostè d'aquest pla d'habitatge, hi ha un altre pla que és el de mobilitat, que també s'ha aprovat en aquest mandat, però dona la sensació que una mica, a diferència d'aquest de l'habitatge, que sembla que de moment està aprovat i ja veurem quan o com es desenvolupa. Quina seria la prioritat per desenvolupar aquest pla de mobilitat per Vilafranca? I recordem també que hi ha pendent encara tota la qüestió que té a veure amb les zones blaves.
Sí, jo diria que hi faria un apunt, el que van fer és aprovar el pla de mobilitat, també sense cap vot en contra, i ho van fer en paral·lel al pla d'intervenció integral. El pla d'intervenció integral, les actuacions que s'han fet formen part del pla de mobilitat. I per tant aquí hem fet una inversió que ha estat rècord. És a dir, l'any passat vam ser el segon ajuntament de la província de Barcelona amb actuacions. Com sabeu, vam començar amb la plaça de l'Oli, amb un urbanisme tenint en compte la crisi climàtica, en tot el tema de l'aigua i il·luminació, i hem seguit amb la plaça del Carme, carrer Sant Julià, Tossa de Mar. Aquests són carrers principals que el pla de mobilitat determinava. Per tant, hem fet una inversió en paral·lel a l'aprovació del pla de mobilitat de pràcticament 10 milions d'euros. És a dir, hem de seguir amb aquesta línia. Nosaltres el que hem fet és parlar amb les associacions de veïns, amb les entitats, per fer una segona fase d'aquest tipus de renovacions i fer-ho de mutu acord amb les entitats. I hem presentat actuacions de continuació d'aquest pla d'intervenció que el que vol és trobar un encaix de millor mobilitat entre el centre i els barris i plantejat d'una manera amb una renovació que permeti tenir en compte la nova situació mediambiental i també acompanyat d'ajuts pel que vol aprofitar les obres per millorar els locals, els habitatges i la resta de temes que acompanyen aquest pla. Per tant, hem de seguir el pla de mobilitat amb noves fases i és el que nosaltres també proposem. I respecte a les zones blaves? El tema de les zones blaves, ja sabeu que hi va haver una nova licitació. Hem passat del model de concessió a un contracte públic de gestió indirecta, com tenim molts altres contractes de recollida de la brossa, de la neteja. Ha guanyat una altra empresa i és la que ha posat en marxa la primera fase de la zona regulada, que és la que ja tenim en marxa. S'està notant, jo diria que hi ha hagut un endarreriment en tot el procés de contractació, que això ens està passant pel context i per la complexitat d'alguns contractes, però ja està funcionant i observem com la rotació és agraïda primer pel comerç, pels propis, la gent de Vilafranca que necessita en un moment donat utilitzar-la i també la gent de comarca. Com a capital de comarca hem de garantir aquesta oferta. Hem de pensar que amb els canvis de contracte teníem pràcticament parades més de 450 places d'aparcament de rotació. Clar, això en el moment que ho hem activat en conjunt amb els aparcaments dissuasoris, que seguim tenint aparcaments gratuïts al voltant de la vila, i els aparcaments que ja existeixen, el soterrat de la Rambla, Cal Rondina i d'altres, amb això és l'oferta. Hem de seguir plantejant, sobretot, més aparcaments dissuasoris i una bona connexió en transport públic des d'aquests aparcaments cap a la zona de serveis i de comerç. I és una mica la línia que també plantegem amb més propostes. Més temes. Vilafranca, ciutat universitària. Aquest és un dels èxits que l'equip de govern, del qual el seu grup no ha format part, ha destacat d'aquest mandat. En clau de futur, la Facultat d'Infermeria és un primer pas? Visioneu un campus universitari a Vilafranca? Clar, nosaltres el que hem fet, i això també condiciona la nostra proposta aquí, és sobretot hem mirat que totes les propostes en equipaments siguin realistes, és a dir, que es puguin fer amb els recursos que tenim, sense augmentar impostos, i amb la capacitat que tenim de captar inversions. Per això el que d'alguna manera hem vist és, primer, l'escola d'infermeria és un pas molt important, no pot continuar l'anològica, no té espai, és subjectiu, ha de sortir d'allà, necessita més de 2.000 metres quadrats i aleshores la proposta que nosaltres fem és aprofitar la inversió que ha de fer l'hospital per ampliar les seves dependències, que és un projecte que s'està tramitant i és una inversió que ja tenen aprovada, i acordar d'integrar ja l'escola d'infermeria a prop de l'hospital i sumar més coses. Com tu deies, seguir creixent i en aquest cas nosaltres hem vist alguns campus, com el de Manresa, que el que ha fet és ampliar-se en l'àmbit de la salut. I per tant aquí podria sumar especialitats en l'àmbit, per exemple, sociosanitari i tot el que pot estar relacionat amb la infermeria, amb diferents especialitats. De manera que aquí tenim un camí on hem de seguir per consolidar l'escola d'infermeria i amb més disciplines amb un campus que té sentit que estigui a prop de l'hospital, que és on es fan les pràctiques i sobretot perquè és un model de coinversió que permet no fer un edifici nou amb una gran inversió tenint en compte la resta de temes que hem plantejat. Vilafranca és una ciutat amb moltíssima activitat cultural, molta d'ella generada també des de moltíssimes associacions. Creu que des de l'Ajuntament es podria fomentar més aquesta activitat cultural i quines són les seves propostes en aquest sentit?
Clar, això que n'hem anat explicant ho hem agrupat com en tres línies. Un són els nous projectes que podem fer des de l'Ajuntament, el segon és com ajudem a les entitats a fer la seva programació, allò que són els seus motius fundacionals, i el tercer és com podem crear nous projectes, que més que sumar, multiplicar la nostra incidència cultural i l'oferta. Per exemple, aquests tercers són el Vilapensa, el Bijàs, que surten de treballar conjuntament. Aleshores, en el primer tema, nosaltres, primer de tot, el que hem dit, una altra proposta en la línia de ser realista en les propostes que fem, és rehabilitar l'antic hospital i ubicar com a noves instal·lacions l'escola de música. Lògicament, passem d'un equip que ara té 600-700 metres quadrats a 3.000. Lògicament, és l'escola de música i més temes que podem afegir en el món de l'assaig musical, dels creadors locals, de, per exemple, plantejar un grau en música tradicional. És a dir, aquí tenim un altre pol d'atracció, un edifici que el tenim tancat, que hem de rehabilitar, sí o sí, i que nosaltres pensem que ens ofereix un element singular en tot l'entorn de l'antic claustre de Sant Francesc. I, per tant, aquí el que hem de fer és rehabilitar i sumar a tot el que serà la consolidació del Vinceum. El Vinceum portem més de 5 milions d'euros invertits, per tant, és un projecte que hem de consolidar i posar en marxa. Aquí hem afegit més temes. Per exemple, el tema de la rehabilitació de nou, de la nau del carrer Comerç, que ara hem tingut un fons europeu per ubicar la segona biblioteca. És a dir, aquí seguim afegint més temes. Això pel que fa al primer capítol d'elements singulars. El segon, hem de seguir ajudant a les entitats que facin la seva programació i facilitar la feina que fa el cineclub, qualsevol entitat que té una oferta anual. I el tercer és seguir sumant aquest treball transversal per potenciar la marca Vilafranca com a ciutat de la cultura i amb tot això, igual que ha sortit el Vilapensa, seguir treballant per crear-ne més oferta i fer que d'alguna manera consolidem Vilafranca com una ciutat de referència a Catalunya en la seva oferta cultural i que, de fet, si tenim més oferta cultural, té altres derivades. Per exemple, a nivell d'oci, per la gent més jove, és a dir, aquí s'obren possibilitats que segurament ens donarà més potencialitat. Per tant, aquests són projectes que hem anat presentant. De la cultura passem a un tema ben diferent, que és el de les escombraries, en aquest cas. Perquè també aquí hi ha qüestions a tenir en compte, sobretot per aquesta necessitat d'anar reduint l'aportació que es fa de deixalla barrejada i, per tant, que cal separar les deixalles. Amb el sistema que hi ha actualment ja es veu que no s'arriba als índexs necessaris. Per tant, creu que cal un canvi i quin seria el canvi que faria en la recollida selectiva d'escombraries? A veure, jo crec que aquí el que estan fent les ciutats europees de la mida de Vilafranca, això ho he vist a nivell professional amb diferents projectes tecnològics que he estat, és anar al contenidor intel·ligent. És a dir, és un contenidor que va sensoritzat i que t'avisa quan està ple, quan no està ple, i que amb una targeta tu, en funció del reciclatge, fins i tot tens unes dades que permet donar bonificacions al ciutadà. Això és un tema que s'ha aprovat a l'Alt Penedès Garraf, als Monjos i a Sant Pere de Ribes, i funciona, i està consolidat. Aquest és un camí clar, el contenidor intel·ligent, i que la nova contracta que ha de licitar la Mancomunitat ho té molt en compte, sobretot com a, d'alguna manera, en ciutats de la mida de Vilafranca. Això no és incompatible en determinades àrees, com pot ser el centre, ampliar el porta a porta. És a dir, per tant, hem de fer com posar al dia aquests sistemes, com estan fent la majoria de ciutats europees, i això ens permetrà avançar en el reciclatge. El que hem d'insistir molt en diferents campanyes és reciclar és vital en aquests moments. O sigui, hem de pensar que les noves generacions hem de deixar un món on a nivell climàtic puguem fer front a tot el que està passant, no només la sequera, i això els residus i la seva gestió té molt a dir. Per tant, el contenidor intel·ligent serà protagonista de la nova licitació de la Mancomunitat i per això tindrà en els propers mesos, veurem com fem canvis en aquests contenidors en la majoria de carrers i places de Vilafranca i després acompanyat dels sistemes més tradicionals de porta a porta amb algunes altres àrees. El punt del seu programa sobre vegueria Penedès? La vegueria Penedès... Ens la creiem, realment, la vegueria? Se la creuen? Bueno, la vegueria Penedès, jo diria que per la part municipal tots ja vam arribar a un acord i de fet vam anar tota una delegació de l'Ajuntament de Vilafranca i el Parlament li va dir, senyors, endavant. També és veritat que des del punt de vista de les competències de la Generalitat són ells els que han d'anar fent el seu desenvolupament. Nosaltres pensem que l'àmbit Penedès i la vegueria ens permet moltes accions. La mateixa ara estàvem parlant de la Mancomunitat Penedès-Garraf i la Mancomunitat Penedès-Garraf és un exemple més de gestió compartida de serveis
en l'àmbit Penedès, que ens dona més solidesa a l'hora de gestionar determinats serveis. Per tant, nosaltres ara hauríem de seguir avançant amb la Mancomunitat i demanar que les altres administracions segueixin treballant per facilitar aquest instrument. Francisco Romero, el candidat més votat el dia 28 de maig hauria de ser l'alcalde? Bé, jo diria que aquí hem de ser coherents amb el sistema que tenim. Jo crec que la lògica és que sí, Lògicament, després surten diferents grups i aquest és un sistema d'acord, però nosaltres sempre ho hem plantejat, és a dir, nosaltres sempre que hem estat llista més votada hem plantejat liderar. Una altra cosa és, depèn del resultat i de la foto que surti, doncs haurem de veure quins acords es deriven. Però el que guanya les eleccions ha de poder liderar el nou consistori, ha de poder presidir el nou consistori. Lògicament, després veurem quina és la relació amb la resta de forces, però sí. I amb quants regidors creu que és suficient per governar en solitari, en el cas de Vilafranca? Bueno, això no... Jo crec que és una... Clar, si mires la nostra experiència a Vilafranca hi ha diferents casos, no? Per tant, pots governar en solitari amb diferents, no? Podries governar en solitari amb 8 i també podries governar en solitari amb 7. Tot depèn, i lògicament amb millors resultats també. Vostè es planteja poder governar en solitari amb 7 regidors, per exemple? Clar, nosaltres el que ens estem plantejant, i ho he explicat com a objectiu, és nosaltres volem ser la llista més votada i el que estem fent ara amb la campanya, una campanya molt de proximitat, és demanar confiança a la gent per tenir força en aquesta etapa i poder començar en solitari, que és la manera com podem defensar les propostes que hem explicat i les podem fer. Això no vol dir parlar i dialogar amb tothom. També he posat exemples de temes que hem portat nosaltres i que hem aprovat per unanimitat o sense cap vot en contra. Per tant, diria, objectiu nostre, ser la llista més votada i poder començar en solitari buscant l'acord amb els diferents grups, amb el programa a la mà, i aquest seria un objectiu que ens hem plantejat. Una mica pel que ens ha explicat fa uns instants, he entès que en el cas que, per exemple, el seu grup no sigui el més votat, si hi ha d'haver un acord serà amb la formació que sigui més votada perquè aconsegueixi l'alcaldia. Entenc que és això. És a dir, no pactarà amb un grup que no hagi tingut més vots que no pas un altre. Bueno, jo el que diria, a veure, sempre ho he fet i a més em sembla que ho tinc escrit i tot, però en política municipal hem de fer coses de sentit comú. Jo crec que aquí, si hi ha una força política que guanya clarament, doncs, encara que no tingui majoria absoluta, ha de poder treballar el seu lideratge i això és de sentit comú. A partir d'aquí, clar, els resultats no els sabem i haurem de veure les properes pantalles. Però el nostre objectiu, i torno a insistir, és fer les coses amb sentit comú. Nosaltres a nivell municipal sempre ho hem fet, estant al govern o a l'oposició, afavorint tots els pressupostos de l'any 79, que es diu aviat, i això és el que la gent valora. Política municipal, no com estem veient en altres instàncies, vol dir sentit comú i, per tant, nosaltres, lògicament, volem ser la llista més votada i treballarem per aconseguir aquest objectiu. Demanem confiança també per tenir una majoria suficient per poder treballar les nostres propostes. Francisco Romero, moltes gràcies i sort. Moltes gràcies a vosaltres per l'entrevista. Fins aquí aquesta entrevista amb Francisco Romero. Demà entrevistarem el candidat d'Esquerra Republicana, Pere Saba. Fins aleshores, gràcies per ser-hi.